Vaig a l'escola Petit Plançó d'Olot, on passaré 13 anys de la meva vida. I a més, es tracta d'una escola una mica especial. Funciona com una cooperativa d'estudiants i són els alumnes reunits en assemblea els que prenen decisions de com s'organitza la vida educativa, com ara, per exemple, les sortides. Els últims cursos de l'ESO tinc l'honor i el privilegi de ser escollit president de la cooperativa Lluís Companys i en guardo un gran record. És en aquests cursos que descobreixo que m'agrada molt l'assignatura de llengua i literatura i és aquí on començaré a escriure un diari personal, diversos poemes i també una novel·la d'aventures que deixaré a mitges. Estudio a l'Institut Bosch de la Coma, on faig un batxillerat social-humanístic. Entre el primer i el segon curs faig un treball de recerca sobre un poeta olotí de principis del segle XX que no havia estat estudiat, Josep Monteys. Amb aquest treball vaig guanyar el Premi a la Investigació Salvador Reixac, que es dona per treballs de recerca en l'àmbit social i humanístic. Estudio el grau d'Humanitats a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona en l'especialitat de literatura. El 2013 guanyo el primer premi de poesia als Premis Sant Jordi de la mateixa universitat amb un poema titulat Rosa dels vents. Només el vent us pot portar aquells mots de cendra. Un cop s'haurà extingit del tot la meva veu i quedi aquell silenci usat, encara tendre, com un record de mi escampat per tot arreu. Llavors, quan ja no hi sigui, tots podreu comprendre, si alceu els ulls i feu el signe de la creu, que el vent us va dictant els mots que a mi em va prendre i els torna en vers perquè mai més no els oblideu. Mancat de músculs, ossos i budells, de sang, de forma, gust, color, textura i pes, de vida. El vent s'emporta una ombra de nosaltres buida i quan arribi l'hora a prop d'algun barranc, llanceu-me l'esperit cremat al cel ponent per ser les mans, els ulls, el cor, la veu del vent. Col·laboro amb la revista digital de cultura El Núvol i escric diversos articles, entrevistes a escriptors i ressenyes sobre llibres acabats de publicar. Estudio un màster a la Universitat de Barcelona, el de Teoria i Literatura Comparada. Durant aquest any guanyo el primer premi de poesia Antoni Vilanova amb un poema titulat Eclipsi. L'encaix de l'univers dins la pupil·la, fregant geometries d'aire i llum, esborra els horitzons darrere el fum dels 100 matisos degradats del lila. Que mínim l'infinit que en l'ull perfila el seu abast de límits i volum, calidoscopi d'horitzons, resum, que cap en una llàgrima tranquil·la. El cel s'afina als marges enllotats, on la mirada sedimenta imatges de fèrtils paradisos enfonsats. El món és dins de l'ull entre paisatges, d'allò que coneixem per veritats i a voltes confonem amb els miratges. Estudio el màster de formació de professorat a la Universitat de Barcelona per poder ser professor de llengua i literatura catalana a l'ensenyament públic. Guanyo el tercer Premi Santander Explorer de la Universitat de Barcelona i una menció especial als Premis Empren de la mateixa universitat, un projecte d'emprenedoria en literatura titulat Carn de paper. Es tracta d'una plataforma digital per recomanar llibres a través de citacions com una empresa de màrqueting literari. Guanyo el Premi de Poesia Transoceànica Clàudia Lars de Índole Edicions amb el llibre de poemes Papallones de tinta. Publico el meu tema de rap Ànima a YouTube amb el meu nom artístic Trap Montana. M'he deixat l'ànima, làmina a làmina amb cada mil·límetre. T'he dedicat el somriure en cursiva, com una mímica mínima. Admiro i m'esgotes les piles d'aquestes pupil·les per dintre. El cor em batega en silenci i saliva, síl·laba, síl·laba. M'he construït les parets de l'esperit pas a pas, amb peces de Lego. Estic deprimit, impacient, esperant que es publiqui el suïcidi d'en Theo. Si tingués un fan, seria tan radical com l'assassí de John Lennon. Ja no tinc ídols d'adult des que ha marxat Leo.